Benvingudes a Sueca Televisió. Avui dilluns 4 d'abril ens hem despertat amb la terrible notícia que va ocórrer ahir diumenge. Un trist succés que li ha costat la vida a un xiquet de la localitat de tan sols 11 anys després de ser assassinat presumptament a mans del seu pare. L'Ajuntament de Sueca ha manifestat la seva repulsa i condemna per aquest acte i ha redactat un decret pel qual es declara el dol oficial en el municipi durant els dies 4, 5 i 6 d'abril. Se suspendran tots els actes lúdics organitzats per l'Ajuntament durant els dies de dol. Les banderes en els edificis municipals onejaran a mitja asta en senyal de dol. L'alcalde de Sueca, en nom de tot el consistori, trasllada el seu condol i ofereix el seu suport a la mare i a la resta de la família. A més, aquesta vesprada, a les 8, en la plaça de l'Ajuntament, tindrà lloc una manifestació en repulsa per aquest cruel assassinat. Com a alcalde de Sueca, voldria traslladar aquest condol de part de tot l'Ajuntament, dels 21 regidors, a la família afectada, en aquest cas, la mare i a tota la família, i també suposo que també a la família del pare, que de segur no estaran gens d'acord en el que ha passat, perquè és una cosa que, conforme vas recollint detalls de com va ser, se te posen els pèls de punta. Jo, per la situació institucional que tinc, vaig poder saber com va ser aquesta actuació de mans de les persones que ho sabien, i la veritat és que no he pogut dormir en tota la nit. Estic avui que no aguanto dret per inèrcia, però és molt dur i és molt fort el que ha passat. I encara que siga políticament incorrecte, pense que per la violència de gènere no n'hi ha, pense jo, a dia d'avui, cap llei suficient que la pugui condemnar. Però per aquest tipus de violència, suposadament de vicària, encara n'hi ha ni menys llei que la pugui castigar. Per tant, és una cosa que les institucions que tenen responsabilitat haurien de plantejar-se, perquè aquestes situacions són molt dolentes i són molt tristes, condemnables, i per supost són situacions que mai ningú haguera volgut que el nom de Sueca poguera estar com va estar ahir, per exemple, en tots els mitjans, en una notícia de tant de dolor i una notícia tan negra com este parricidi ocorrit a la nostra localitat. I dijous passat es va inaugurar l'exposició Silenci i memòria històrica suecana, una mostra que ofereix una visió de com va ser la repressió després de la guerra a través de documents, objectes i fotografies. També es va projectar el documental La veu dels hereus, que recull testimonis dels familiars d'aquests homes i dones que van patir les terribles conseqüències de la repressió a la nostra ciutat. I els recordem també que demà, dimarts, a les 4 i mitja, començarà la donació de sang del mes d'abril al Casal Jove. El procés de donació consta de 4 passos que generalment transcorren en menys d'una hora i la persona donant està en tot moment acompanyada per professionals sanitaris. I acabarem amb imatges de la celebració del Dia Mundial de l'Autisme que va tindre lloc el passat dissabte 2 d'abril. Comencem. L'Espai Moret de la Sala d'Exposicions Els Porxets acull des de dijous a la vesprada l'exposició Silenci i memòria històrica suecana, una mostra especial pel seu caràcter històric i emocional sobre la postguerra i la repressió a Sueca.
Ells i les visitants podran comprovar l'extrema duresa que van viure els protagonistes de l'exposició a través de documentació que conserva l'Arxiu Històric Municipal i també dels records, papers, fotografies i altres objectes que suposen un fidel testimoniatge dels temps convulsos i la repressió que van patir molts suecans i suecanes després de perdre la guerra. A l'acte d'inauguració van assistir el director general de Qualitat Democràtica i Responsabilitat Social, José Ignacio Pérez, l'alcalde de Suecat, Dimas Vázquez, el regidor de Cultura, Vladimir Micó, així com una gran representació de la Corporació Municipal i familiars dels protagonistes de la mostra. Todo el trabajo que vayamos realizando en pos de poner en valor la memoria democrática de cada uno de los lugares, de cada municipio, de todo el territorio valenciano, nos parece fundamental. Evidentemente la Generalitat lo que intenta es impulsarlo, que cada uno de los municipios pues bueno, saque, recuerde a aquellas personas, a aquellas personas anónimas o conocidas, como puede ser el caso de Virtudes Cuevas aquí en Sueca, pero que saque a la luz pues bueno, todo aquello que hicieron, que lucharon pues, por tener una sociedad más justa, más democrática y más libre. Era una cosa que yo pensaba que en Sueca feia falta, que no s'havia fet mai, després de 83 anys de que van patir molts dels homes de Sueca i dones de Sueca aquesta repressió després de la guerra, perquè no parlem del període de la guerra, parlem de postguerra i repressió. En la guerra els dos bàndols es deshumanitzen, però després de la guerra els guanyadors exerceixen una repressió sobre els vençuts. I parlem d'això, després de 83 anys, jo crec que ja feia falta contar certes històries que estaven silenciades per por, per repressió, per moltes coses en dins de les famílies que avui podran obrir-les a la resta de la societat suecana i tot aquell que vulgui vindre i conèixer-les, i crec que aquestes persones avui dormiran també millor. Així mateix, el regidor de Cultura va expressar el seu agraïment a l'encomiable treball realitzat per la comissària de l'exposició, Brígida Alapont Ferri, i a la resta de persones que han intervingut en la realització dels diferents actes sobre la postguerra i repressió a Sueca. Jo vaig confiar en que l'exposició la comissariara Brígida Alapont, que és l'arxivera adjunta, i la veritat és que estic molt satisfet d'haver posat la meva confiança en aquesta persona, perquè m'ha demostrat que està molt per damunt de les meves expectatives, ha estat a l'altura i ha fet una exposició que jo crec que serà de les millors exposicions que han passat pròpies de l'Ajuntament per aquesta sala. Paral·lelament a aquesta mostra expositiva, es va poder veure també l'audiovisual La veu dels hereus, un documental sobre memòria històrica suecana, realitzat per l'Arxiu Històric juntament amb Sueca Televisió i que recull un gran nombre de testimoniatges dels familiars d'aquells homes i dones que van patir les terribles conseqüències de la repressió. Abans de la projecció, l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, va agrair la generositat de les persones que, de forma altruista, van accedir a mostrar part de la intimitat, de la vida, dels records i de les vivències dels seus familiars a través dels objectes i documents que reflexen la situació que els va tocar patir. I després del visionat del documental, l'alcalde i el director general de Qualitat Democràtica i Responsabilitat Social van entregar a cadascun dels familiars de les persones protagonistes una escultura en forma de rosa, obra de l'artista Chule. A més de la mostra i el documental, la vesprada de divendres es va oferir també una xerrada sobre memòria històrica suecana a càrrec de Joaquim Noguera, Guillem Cortés i Vicent Gavarda Cebellán. Sueca Televisió emetrà aquesta conferència sencera el proper dimecres 13 d'abril. L'exposició Silenci, memòria històrica suecana i el documental La veu dels hereus es podran contemplar fins al diumenge 24 d'abril. El Casal Jove de Sueca acollirà demà, dimarts, dia 5, la donació de sang del mes d'abril. En aquesta ocasió l'horari serà de 4:30 a 8:30 de la vesprada. Recorden que per a poder ser donant de sang cal tindre entre 18 i 65 anys, pesar més de 50 kg i no acudir en dejú.
La donació de sang és un acte social generós, participatiu i responsable que permet salvar vides i millorar l'estat de salut de molts malalts, ja que amb les transfusions es poden atendre les necessitats de sang i hemocomponents de milers de pacients. El procés de donació consta de diferents passos senzills que generalment transcorren en menys d'una hora i que comencen amb el registre de les dades personals de la persona donant, el repàs a l'historial mèdic a través d'un qüestionari, la donació de sang pròpiament acompanyada de professionals sanitaris i el refrigeri posterior, important per a reposar líquids. Parlem ara de l'oratge. Des que ha començat el mes d'abril, el vent de mestral ha sigut protagonista, deixant l'ambient prou antipàtic i les temperatures ben fresques. Avui comencem la setmana amb una forta llevantada que no portarà pluges de gran importància, però tornarà a alçar un bon temporal marítim. Pluja pot ser que no en deixi molta, però l'ambient serà de rigorós hivern en quedar el cel ennuvolat alhora que es manté la massa d'aire freda que ens ha visitat els últims dies. De vesprada, els núvols més actius es retiraran cap al sud, però tret d'algunes zones de l'interior, on s'arribarà a veure alguna ullada de sol, el cel continuarà ennuvolat i gris. Demà dimarts potser no farà tant de fred, però el cel es mantindrà tancat a bona part del territori. Dimecres no tardarà en deixar-se sentir el ponent i amb ell recuperarem el sol i les temperatures que toquen per a l'època, després d'uns dies d'ambient hivernal. Sueca es va sumar al Dia Mundial de l'Autisme amb la celebració de diferents activitats coordinades des de PASU, l'associació local de pares i mares de xiquets amb autisme. La vesprada de divendres passat, la façana de l'Ajuntament es va il·luminar de color blau per fer costat a les persones amb autisme i a les seues famílies. D'aquesta manera, la ciutat de Sueca s'adheria al moviment anomenat Il·lumina-ho de blau, a través del qual s'il·luminen edificis emblemàtics de diferents ciutats del món, com la Ciutat de les Arts i les Ciències a València, la Torre Eiffel a París o l'Estàtua de la Llibertat a Nova York. Ja dissabte 2 d'abril, a la plaça de l'Ajuntament, es van portar a terme diferents tallers i música per a realitzar en família. I a PASU va muntar un stand per donar a conèixer a la ciutadania la tasca que realitza per a conscienciar sobre el trastorn de l'espectre autista. I ja dissabte de vesprada, el Centre Municipal Bernat i Baldoví va acollir l'espectacle de teatre El trastorn invisible, a càrrec de la jove companyia de l'Últim Toc Teatre. L'obra ha estat escrita i dirigida per l'autor i actor sueca Emili Chaqués, amb l'elenc format pel seu alumnat al que imparteix classes de teatre en un institut. L'espectacle va ser estrenat fa unes setmanes al concurs de teatre de Mislata, on va guanyar el Premi del Públic. I a Sueca va formar part dels actes programats des de PASU per celebrar el Dia Mundial de la Conscienciació sobre l'Autisme. Amb aquestes imatges, nosaltres ens acomiadem fins demà. Que passen molt bona vesprada. Adéu.